A partir d'aquí neix Salvem One Piece. Salvem One Piece neix just després d'aquest directe de la nit friki, en el moment que Mark Zani anuncia que abandona One Piece i no fa el paper del Zoro. Comença a haver una mica de rebombori al xat del directe, pel Telegram, pel grup de la nit friki del Telegram. No sé si altres grups, jo parlo des del que jo sé, que és on jo estava. No sé si també va haver-hi altres grups de Telegram, com One Piece Català o altres, que també van estar comentant coses paral·lelament de gent que hagués vist el directe. Jo estic parlant des del que jo sé. Comença a haver-hi una mica d'això, com de remor pels grups, de dir, hosti, és que no pot ser que estiguem ara... No, això no pot quedar així, això no pot quedar així. Hem de fer alguna cosa. La sensació és això de no pot ser, no pot ser que estigui així la cosa i ens quedem amb els braços plegats i és això, si fos una cosa d'una causa de força major, d'estar malalt, no pot fer el personatge, com el cas del Domènec. Mira, doncs, escolta, però, jolín, estem parlant d'una cosa que és una disputa entre estudis, TV3, els actors, i això ha provocat que per tot això hi hagin dos actors principals que poden fer el paper i no el faran per tot aquest tema. Llavors, això, doncs va haver un petit grup de gent, de fans de One Piece que diem, vale, anem a fer una cosa, anem a fer un grup paral·lel, perquè tot això s'està parlant pel grup de Telegram, que ja es començaven a barrejar converses i tot plegat. Bueno, doncs el tema és que es fa un grup paral·lel i es comença a dir, vale, doncs hem de fer alguna cosa, hem d'organitzar alguna acció, hem de coordinar alguna cosa per fer pressió, no pot ser que es quedi així. Llavors jo contacto amb el Magori de la nit friki, ja que des de la nit friki també tenien la intenció de moure alguna cosa, i a partir d'aquí es crea el grup de Telegram de Salvem One Piece, concretament el 12 de juliol, estem parlant ja de fa mig any, i d'això, doncs, un dia després del directe es comencen a plantejar formes de fer pressió. Sí, mira, ho deien per aquí al xat, algú es plantejava fins i tot anar a fer una manifestació davant de les oficines de TV3. Si haguéssim anat, allà estaríem. Doncs això, es van començar a pensar formes de fer pressió, com ho podem fer. Llavors es comença a entrar gent al grup, es comença a fer difusió del grup de Telegram per xarxes. Aquí entren en joc, doncs, la nit friki, la punteria i altres projectes que ens ajuden a fer difusió del grup perquè entri molta gent, que la gent s'enteri de tot això que està passant, perquè que s'uneixi el màxim de gent possible, tota la gent que se senti afectada o contrariada amb aquesta situació. Llavors, es redacta un comunicat per part de Salvem One Piece, firmem com a comunitat de fans de One Piece, en català, concretament, i es fa un comunicat conjunt, i paral·lelament es comencen a enviar queixes a atenció a l'audiència, de manera individual, però amb un missatge unificat, ja pactat paral·lelament. Llavors tenim per una banda tenim el comunicat que es comença a publicar a xarxes, es fa difusió tant a Twitter com es crea, o sigui, tenim el grup de Telegram, però es crea llavors un compte de Twitter, un compte d'Instagram, i allà es publica el comunicat, diguem, es fa com multiplataforma, per dir-ho d'alguna manera. Es comença a difondre el comunicat i, a més, les queixes per l'altra banda per l'atenció a l'audiència. I això comença a tenir rebombori, comença a haver-hi
haver-hi rebombori. S'ha de dir que la rebuda va ser brutal. La primera tongada de difusió va ser una passada. Si tu miraves el compte d'Instagram de 3CAT a l'apartat de citats, era tot ple de la mateixa imatge del comunicat de Salvem One Piece. Està molt bé, això està molt bé. Va ser una Me'n passada. recordo veure gent compartir el comunicat, gent que jo no sabia ni que mirava anime. Sí, no, va ser passada. No, molt bé. Reaccions, retuits, compartits, bueno, una passada. És una passada, va ser brutal. I això llavors ens consta que això va arribar a dalt, diguem. Va tenir un efecte immediat i va arribar ràpid a orelles dels estudis i de TV3. Va tenir bueno, això, es va viralitzar d'alguna manera al nostre nivell, no, però va ser brutal. Arriba a les orelles de TV3 i d'alguna manera s'aconsegueix accelerar les negociacions. S'aconsegueix accelerar les negociacions i s'arriba a un acord al cap d'uns dies perquè tant el Marc com el Josep Maria puguin doblar els seus personatges des de Barcelona. Llavors fan un comunicat conjunt tant el Marc com el Josep Maria i el Domènec, aquí sí fan el comunicat firmant els tres, això afirmant que hi ha hagut un acord, que estan molt contents perquè hi ha hagut voluntat per part de TV3 i dels estudis a arreglar-ho, tot i les desavinences que hi ha hagut en la negociació i el procés en general. Hi ha hagut desavinences, però hi ha hagut voluntat d'arreglar-ho. I això, i també donen gràcies als fans per alçar la veu i per apretar. I tot això ens porta a on estem ara, amb els anuncis, amb els episodis estrenats, en emissió, i podem gaudir un altre cop de One Piece en català. Victòria, Victòria! Victòria.